La sisena edició del Festival de Titelles del Moianès, organitzat per l'Associació Cultural Espai Animacions, tindrà lloc del 24 de juny al 17 de juliol, en un total de 7 municipis de la comarca. El programa compta amb una quinzena d'espectacles, un curs de cartró-pedra i un taller d'ombres. Entre les companyies que hi participaran hi ha Xo Titelles, Vini Xiflat Titelles, Ferrés Bros i companyia, Rocamora Teatre o l'Estaquirot Teatre. El festival es desenvoluparà durant 24 dies, amb activitats centrades sobretot en els caps de setmana, i recuperant la normalitat d'abans de pandèmia, cosa que vol dir també retornar a les dates originals de principis d'estiu. Novetat és que tornem a les dates que havíem fet els primers anys, quan no hi havia la pandèmia, perquè aquestes dues últimes edicions ho hem hagut de traspassar a final d'estiu, i ara tornem a les dates habituals, que és just després de Sant Joan. De manera que és un moment ja de vacances escolar, de que la gent ja té molt temps lliure, però encara no ha marxat de vacances, doncs nosaltres programem les titelles. Estarem a 7 dels 10 pobles del Moianès, tenim un total de 15 actuacions, un curs, un taller i una exposició de fotografia que quedarà estable a Monistrol de Calders al llarg dels 24 dies de festival. El programa presenta 15 espectacles, dues exposicions, un curs i un taller que es distribueixen pels 7 pobles. Així hi haurà a l'Estany dos espectacles, els inaugurals, a Monistrol de Calders dos espectacles i una exposició, Calders amb tres espectacles i una petita exposició, Castellcí amb dos espectacles i un taller, Sant Quirze Safaja dos espectacles, Moià dos espectacles i a Castellterçol dos espectacles. I per primer cop i a la seva seu, l'Espai d'Animacions de Calders acollirà durant el festival el curs Taller de Cartró-Pedra. El festival, que també programa espectacles per a joves i adults, no només infants, va començar en un sol poble, Calders, i ara en són 7, per a pal·liar el dèficit cultural i, sobretot, del món de les titelles que tenia la comarca del Moianès. El bo, una de les coses que té de bo aquest festival, és que el públic es va movent de poble en poble, és a dir, no, en el poble no va només la gent del poble, sinó que hi ha seguidors. O sigui, hi ha gent que agafa el programa i se'l passa de cap a peus anant de poble en poble, perquè no repetim cap actuació que es fa en un poble, no el repetim en un altre, almenys aquell any. Això vol dir que els hi donem un programa d'activitats extensíssim durant 24 dies, de manera que poden anar movent-se de poble en poble, que això, ja que es diu Festival de Titelles del Moianès, és una manera també de fer comarca, és a dir, que la gent del Moianès vagi no només a lo seu, sinó al que fan a la resta, i entengui que el Moianès és de tota la gent que viu al Moianès i qui ens volia acompanyar, esclar. Totes les activitats seran gratuïtes, excepte les actuacions a Castellterçol, les de clausura, però seran amb un preu simbòlic, i el curs de construcció en cartró-pedra.